Després de les gotellades de l'equinoxi, que emplenen el raïm, venen els últims sols de setembre que l'ensucren i donen el grau del qual plausible. Mescla sorprenent en un recital plantejat fins l'últim detall. Poc resta a l'atzar. Llum tènua, ambient familiar, melodia dolça i copes plenes en el seu moment just. Per un dia, vi i poesia s'han unit en un recital únic. Les veus d'Albert Benzecri i Esteve Plantada, també al piano, van fer les delícies d'una vintena de persones que no van voler perdre's una experiència tan singular com l'oferta Perdó del vers al vi. Amb l'acompanyament del piano a moda de brisa marina i el vi com a company d'aventures, els assistents han viatjat a través del temps, des de la Xina del segle VIII fins a la Catalunya de Josep Pla o Josep Carner, passant per l'Iran del poeta àrab Abu Nuwas. Do del vers al vi va oferir un tast de les millors poesies a un públic afí, tant a la lírica com a la vinicultura.